Vaig estar uns anys a Sant Macià i de Llogaret de Manacor, i mentrestant vaig entrar en contacte amb l'escola de mallorquí de Manacor. Vaig formar part de l'equip de professors. Tenim aquí present en Biel Barceló, que era aleshores el director de l'escola, i amb ell i altres professors vàrem pensar de fer, a més de classes de llengua, fer també classes de cultura nostra, i això va donar peu a que jo tenia moltes diapositives d'anar d'excursió i de flora, etc., de que començar a il·lustrar les exposicions de cultura amb una diapositiva. Jo vam decidir fer un muntatge audiovisual ja a base de diapositives i llavors un casset gravat, que gravàvem també nosaltres d'una forma artesanal, però que va donar resultat, encara era vàlida, i posant-hi un pot de música, etc. I així van sortir tota una col·lecció més de 50 per mi, d'audiovisuals dels 60, de distints apartats. Un d'ells era, per exemple, de literatura, d'història, de geografia, d'història de la llengua, d'art i de cultura popular. Jo vaig responsabilitzar principalment des de cultura popular, que era un tema que a mi m'atreia molt, i a més, tant a Sant Macià, un poble petit, on la gent vivia aquesta cultura fàcilment. I d'aquí vaig fer tota una sèrie de guions d'audiovisuals de cultura popular i, a més, també col·laborava en els altres temes, ja ve Valentí Sabó, ja ve en fotografia, la fotografia tota era pràcticament meva, de tots els temes, i llavors també seleccionava la música, etc. Durant un any o un any i busca, això era durant l'any 82, ja pogut, llavors ençà, varen treure un muntatge cada setmana, el que això suposa d'un centenar de diapositives i tota la tremolla que anava darrere. D'aquests muntatges n'hi ha, se van anar passant per col·legis, on també acompanyats d'unes fulles, amb un qüestionari, els alumnes, de fi, que no se limitassin només a mirar i ja està, sinó que fer-los treballar el tema que havíem vist. I va donar molt bon resultat per tot allà on se va passar, a Manacor, a Palma i a distints pobles. Darrerament, fill d'en Biel, en Joan, que era un poc manetes amb tot això d'ordinadors, que són les tècniques actuals, va provar d'investigar i de fer proves amb algun muntatge d'aquests i el resultat va ser bo. I per això és que ja n'han fet alguns passats a DVD, s'han millorat sobretot la fotografia, especialment aquest que ara veurem, i així és un material ja vàlid i disponible per tots aquells qui interessi. Els originals, naturalment, són cabres de diapositives que les guardam com un tresor, però d'aquí ara, passat de DVD, serà molt més fàcil de divulgar i que la gent les conegui. En concret, aquest és un dels temes de cultura popular. Jo ja fa temps que treballava en la cançoner, ho tenia molt familiaritzat i coneixia, a més, he estat sempre un gran admirador del pare Ginart, com ho som també de l'Antoni Maria Alcover, perquè considero que van ser els grans, diríem, escorcolladors de l'ànima del poble. I vaig pensar de fer un tema a base de cançons estretes del cançoner i al mateix temps il·lustrades en diapositives de flora, o bé de flora silvestre o bé de flora de jardí, que ja en tenia un parell de toms tot de flors i de plantes silvestres que encara les guard, i d'aquí va sortir aquest muntatge. El vaig titular Cançons d'amor i de primavera.
perquè aquí surten els dos temes. Per una part, bé, té 4 parts molt delimitades, en realitat lligades, però que tenen una temàtica concreta, unes flors i plantes silvestres, o sigui, que aquí treu cançons que fan referència a plantes silvestres. No són les que més abunden, però n'hi ha moltes. I llavors també havia de compaginar-ho tenint imatges d'aquella planta concreta. Una segona part que és flors de jardí, que aquí ja entram dins una bellesa de les flors, etc. Les cançons més bé fan referència a algunes flors concretes. No hi havia tanta varietat com hi ha ara en els mercats, en els floristes que podem veure avui en dia, sinó que sobretot els clavells i les roses són les que s'enduen a pau. Un altre apartat que és lloança de la bellesa i consisteix en comparar una dona amb una flor, etc. I una quarta part que és símbols d'amor i d'amistat. O sigui, les flors com obsequi que se fa a l'enamorada, com a símbol, diríem, en el seu perfum, en els seus colors, etc., d'aquella relació d'amistat o d'enamorament que implica. Bé, jo crec que el millor és passar a veure aquests audiovisuals. Dura mitja horeta, és total. Bé, no sé si us ha agradat, suposo que sí, hem crescut bé aquestes flors. Bé, hi ha molta feina feta aquí, però el manco si dona resultat i agrada, ja és molta cosa. Com veus, és un homenatge al pare Ginard i al seu cançoner, que hi ha coses precioses allà, n'hi ha molt curioses d'aquestes. Bé, si hi ha qualque pregunta que fer, ara és hora. Després us diré Joan, si qualsevol li interessa tenir una còpia d'això, estaran lliures disponibles. Bé, gràcies a tots per la vostra atenció i que per molt d'any puguem fer homenatge al pare Ginard. Pots esclatar d'alegria, molt bon amic per Orfi. Lo que ja vull venir rei de la fotografia.